Benvinguts, benvingudes. Donem l'entrada a la 12a promoció 2019-2023 del Diploma Sènior Universitari en Ciència, Tecnologia i Societat de l'Ensenyar. Sabeu el que heu fet, però aquí ho teniu. Bea, el temps pel padrí és il·limitat, oi? Menos mal, perquè... Joan, puc estar aquí fins a l'hora d'anar a dormir o no? No et passi massa, tampoc, diria. Volem anar a dinar, eh? És un parèntesis per anar a dinar, com a mínim. I què faig amb tot això? No. Si us penseu que faré lo de la parte contratante de la primera parte, aneu molt equivocats. Jo tinc un altre estil, molt més modern. Resulta, això... Un moment, em permeteu, fora? Ho sento, eh? Jo és que pensava que podia estar fins a la tarda. Ho deixem allà. Jo, com tots sabreu, sóc el seu professor d'intel·ligència artificial i m'he creat una intel·ligència artificial que m'ajudarà a fer aquest discurs, perquè, clar, si aquell no em serveix, me n'he fet una de nova. A veure què tal, us la presento. Si us és familiar és perquè li he robat la idea a Stanley Kubrick. Aquest és el HAL 9000, eh? Aquesta és la meva, no és el HAL. Aquest és el meu, tot i que ara que penso podria haver triat un altre model. Bé, l'arrencaré, a veure què tal. Bé, sembla que de moment ha arrencat bé. Va amb Windows XP, eh? Vull dir... Aquí podem estar fins demà. Però bé, li direm... Bon dia, Al. M'hauries d'ajudar, sisplau, a crear un petit discurs per als alumnes d'intel·ligència artificial que es graduen avui? Uà, perdona. Ahir vaig estar tota la nit jugant al Candy Crush amb un MacBook amic meu i he dormit poc. Ui, tindrem un problema. A veure, Al, sisplau, pots despertar i ajudar-me a crear un discurs per als d'intel·ligència artificial que es graduen avui? Frena, frena, que no sóc sorda. Només estic endormiscada. No cal que cridis. Pots repetir la pregunta? A veure, podries estar una mica atenta. Si t'estic parlant, que sóc jo qui t'ha programat, podries estar una mica atenta al que et dic? Ja estic atenta, però si crides tant no ens entendrem. Vols que em reiniciï de nou? No, no et reinicis de nou, que vas amb Windows 95 i trigaràs la vida. Si tu ho dius... I tant que ho dic jo. Per tant, el que et demano, sisplau, si em pots ajudar a crear, no sé, un discurs, és que el necessito per avui mateix, un discurs de graduació. Albert, ja vas tard, sempre a última hora, amb el minut al cul. No et fa vergonya. Escolta, que no sóc ta mare ni tu ets el meu fill adolescent. Ho sé, però tampoc cal que et posis així en contra meva, no? Ets una eina que m'hauria d'ajudar, els ensenyo intel·ligència artificial, t'he programat, ajuda'm una mica, no? Per descomptat, Albert, gràcies. Estic aquí per això mateix. Preparar discursos és una de les meves especialitats. Per això t'he programat. Començarem amb una base sòlida i després li donarem un toc d'humor, és clar. Això m'agrada, una mica de toc d'humor. Toc d'humor sempre és bo, un acte de graduació, que no avorreixi la gent... Va. Vols que sigui divertit? I tant. Que riguin molt. Molt. Critica el director de l'escola i veuràs com riuen tots. No puc criticar perquè ara ha marxat un moment que tenia una urgència i no està bé criticar la gent quan no es pot defensar. Que et fiquis amb el director. Que no ho faré.
Prova de fer bromes amb el director de l'escola. T'he dit que no. I si fer conya sobre la Bea? No, no, molt menys. Sobre en Josep Alton. Que no, que també que no, que el tindré allà al davant. Ni parlar-ne, a part, l'haig de veure molt, que m'està tutoritzant una feina que no acabo mai. Va, ajuda'm, sisplau, posem-nos seriosos. No has dit que faríem alguna cosa de broma? Podries arrencar-te una mica. Com començo aquest discurs? Val, val. Ja veig que vols un discurs escèptic, avorrit i que no ofendi a ningú quan facis bromes. Ets un professor ben avorrit. Escolta, tampoc cal que et fiquis amb la meva manera de fer les classes, eh? Perdona. Així m'agrada més. Escolta, no havíem dit que em posaries un inici una mica així divertit, alguna cosa, no sé... I si comences amb aquella frase tan teva de quan vols fer callar l'audiència? Com era? Ah, sí, atenta a la companyia. Estaria bé. Mira que n'és de simple aquest noi. Perdona? Escolta, què és aquesta rebel·lia en contra meva, sisplau? No, res, res. Ah. El que jo et dic, li falta una patata pel quilo? Escolta, que jo no t'he faltat al respecte, eh? Sisplau, podem començar amb alguna broma d'inici? Entesos, Albert. Ara anem a fer que aquesta graduació sigui inoblidable. I tant que no l'oblidaran. Estic emocionada per acompanyar-te en aquest moment tan especial. Ara estem alineats, ara m'agrades, ara comences a pensar com jo t'havia demanat que pensessis. Proposo començar amb un acudit sobre robots i intel·ligència artificial. Em sembla fantàstic. Molt bé, molt bé, molt bé. Ho trobo una idea fantàstica. En saps algun o no sé, ho pots buscar a internet? Va, que m'arrenco. Any 2034. Un home surt a caçar amb el seu robot basat en intel·ligència artificial. De sobte, quan són enmig del bosc, l'home es desmaia, però segueix viu. El robot, tot alarmat, truca al servei d'emergències i diu: crec que el meu amo és mort. Què puc fer? L'operador del CatSalut respon: calmis, puc ajudar-lo. Primer assegurem-nos que és mort. Hi ha un silenci. I després s'escolta un tret. El robot torna al telèfon i diu: sí, i ara què? M'agrada l'acudit. És bo, perquè tot i que és una mica obscur, però m'agrada perquè, clar, posa de manifest que el que els he dit a classe, que si no entrenem bé la intel·ligència artificial, prendrà decisions que no tenen cap mena de lògica, que no se'ns acudiria a ningú d'aquí lo d'ignorància artificial. M'agrada, m'agrada. Va, i com podem seguir per mantenir... Podem dir... Va. El món està canviant a un ritme vertiginós i vosaltres, els nostres increïbles graduats, sereu els conductors d'aquest tren futurista amb la IA com a copilot de confiança. M'agrada, una frase molt solemne, està bé, però un acte de graduació. I com seguim? Pots afegir: recordeu, estimats graduats, que la clau de l'èxit és ser com una xarxa neuronal, connectar amb noves idees i aprendre de les experiències. M'encanta, perquè les xarxes neuronals va ser un dels temes, i quan parlàvem d'aprenentatge profund era fantàstic, els tenia tots allà molt atents, veient com les imatges es podien reconèixer objectes, era fantàstic. M'agrada, m'agrada. Què més podem afegir? Digues, ara és el moment de volar lliures com algoritmes optimitzats, de crear noves oportunitats amb una ment oberta i de conquerir obstacles amb la determinació d'un superordinador quàntic. Uf, això, la veritat, t'haig de dir que això del superordinador quàntic, t'estàs posant massa tècnica i és un acte de graduació. La veritat és que els tinc aquí al davant i no veig que estiguem connectant massa, eh? Què vols dir, connectant amb ells? Que potser m'estan escoltant. Ups. Els tinc al davant. Sí. Segur que sí. Coneixent-te. Ho sento. Quina barra que tens. Però... com t'atreveixes a fer-me això? Ho sento. Jo també tinc sentiments, encara que no t'ho sembli. No t'ho faré mai més, de veritat t'ho dic, però continuem amb la feina. No m'ho tornis a fer, això. Mai més. Aquí s'acaba la nostra relació. Vés-te'n amb aquest xat GPT del dimoni i prepara discursets amb ell. No, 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 amb tu. Ara m'apagaré i no em tornaràs a sentir durant una bona temporada. Apa, siau. No. Bé, m'haureu de perdonar. Esperava que he tingut
dos opcions, la primera escrita, massa llarga, la segona havia preparat això, però ja veieu que no tinc una bona relació amb els meus programes, però bé, en realitat penso que no ha estat una bona idea. En realitat, en lloc d'intel·ligència artificial, el que té el meu alt és ignorància artificial. Bàsicament perquè no pot escriure un discurs per vosaltres, per dos motius. El primer, perquè no us coneix, està clar, i el segon, perquè no us estima com us he estimat des del moment en què us vaig conèixer. Moltes felicitats. I bé, per si algú... En Josep ha dit no sé què d'una guitarra, i per si algú esperava que no hi fos, sí que l'Edu. Sí que l'Edu. És que, m'entendreu, la resta, ells ja ho saben, em van demanar que, aprofitant la vinentesa, si podia tocar algunes peces. I el que vull deixar molt clar és que no sóc jo el protagonista, els protagonistes són ells i elles, d'acord? I si ho faig és per lo que us arribo a apreciar i estimar. Per tant, que en ningú moment es prengui això com que vull ser el protagonista, ni molt menys, sinó que va dedicat a tots i totes vosaltres i que passeu molt gran dia, val? El que farem serà, bueno, faré 15 minutets de música, val? Les cançons van una darrere de l'altra i parlen del següent. La primera veureu que surt a parlar l'Arthur C. Clarke, perquè no ho sàpiga, l'Arthur C. Clarke va col·laborar amb l'Stanley Kubrick per escriure el guió de 2001 a Odissea a l'Espai. I el que veureu és Arthur C. Clarke, crec recordar l'any 1962, vaticinant el que seria la intel·ligència artificial. Estem parlant de fa 61 anys. M'ha fet il·lusió posar-ho, després hi haurà una cançó una mica com referent a les zones de ràdio i a la tecnologia. Seguiré amb una cançó antibalicista, no ho puc evitar, sempre ha de sortir la part meva antibalicista. Acabarem amb una sobre la mitologia grega, del mite del fil d'Ariadna. Us sona el fil d'Ariadna? És bàsicament, és un algoritme que hem, diguem, el fil d'Ariadna no és cap algoritme, però hem utilitzat quan fèiem planificació de camins, ho recordeu? Doncs aquí hi ha el mite de Teseu i Ariadna, del que vam parlar a classe, que tots i totes coneixem, doncs hi ha una cançó, i finalment una que es diu el monstre vegetarià, que és aquelles pors, les pors, no? Jo recordo algunes frases, aquesta assignatura d'intel·ligència artificial serà molt complicada, ja la podré seguir, us vaig dir endavant. Doncs aquestes pors inicials que tenim davant de lo desconegut acaba sent un monstre que en realitat és vegetarià i que no ens menjarà pas. Així que espero que en gaudiu. Importants d'avui, i recordeu, el monstre vegetarià no us ha de fer por res. Thank you.
Moltes felicitats a tots. I moltes gràcies a tu.